El món de l'esport en general i el Camp de Morvedre en particular ha patit una gran pèrdua este any per la seva professionalitat, pel seu esforç, però sobretot per la seva joventut. El jurat ha considerat atorgar el premi de la categoria d'esports a Laura Salvo com a guardó a títol pòstum per la seva gran trajectòria com a esportista de ral·li, un sentit homenatge a la seva memòria. Anem a veure un vídeo. Derecha 4 más, corta muy rápida, 20. Izquierda 6 menos, corta a tope, 20. Estás bien, frenando para izquierda 5 menos, corta. Para derecha 6 más, tope a 1396. Laura, ¿qué tal el día de hoy? Maravilloso.
Premi en la categoria d'Esports del periòdico d'aquí a títol pòstum per a Laura Salvo. El reben Cristina Elaje i Gabriel Salvo, que són els pares de Laura. Entrega Juanjo Melchor, regidor de l'Ajuntament de Gilet. Un aplaudiment, per favor. Buenas tardes, no sé si me van a salir las palabras, solo agradecer que se haga visible el esfuerzo de todos nuestros deportistas jóvenes y no puedo hablar más. Entenem l'emoció, entenem l'emoció. En fi, continuem.